Avui som a Camprodon. I què? Aquí concretament no hi ha res massa curiós, però em fotia gràcia que sortís al pont. Que tanta comèdia. Anem per feina. Ai, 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 ai. Home, Peyu, has aparcat a sobre la vorera. No, no, eso no se puede hacer. Escolta, està marcat així, no m'invento res. Flipa. Ho diu la dita, a Camprodon, mig cotxe a la carretera, l'altre mig a la vorera. ¿Qué dices este hombre? Se ha vuelto loco. És molt important que els guals siguin sempre homologats per l'Ajuntament. Home, per Déu, Les bústies de Font-rubí, una urbanització aquí a Camprodon, van calcular que hi haurien 13 veïns, van posar 13 bústies, però llavors van fer una casa més i goita, el de la 14 no la va ficar. Se va a caer, míralo, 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 que se cae, que se cae. Política d'austeritat, que no podem fer una pista de bàsquet, no hi ha pasta per fer un poliesportiu. Oita, clar que sí. Me da miedo de salir a la calle. ¿Qué pasa? Ara sí que m'han fotut. Prohibit llançar deixalles. Prohibit llançar deixalles. I on te vas? A llançar les deixalles. Tira, tira. Molt bé. Que sàpigues que és prohibit per això, Me la suda. Passen pel davant del cartell i tant se'ls infot. Radicales de todo tipo. Es veu que no es poden tirar deixalles. Ah, vale, molt bé. Està prohibit. Però fins que hora? No veus que ho diu allà. Prohibit llançar deixalles. Com se diu vostè? Molt bé. On les tiren normalment? Aquí? I sempre ha estat prohibit. És que no ho sé, és la casa de la meva germana que està allà dalt. Pues pobre señora. Bueno, pues no passa res. Doncs res. Gràcies, Vinga, a vostè. Adéu. Que no nos engañe, que nos diga la verdad. Ole tu! Ole tu!